Sí, totalment, totalment. Jo crec que tothom estava esperant aquest moment. Han estat un mes i mig de molta feina, de molt bona feina, i lògicament encara no hem arribat al punt d'excel·lència que volem aconseguir, però sí, està clar que estem preparats, amb un compromís bestial de part de jugadors i tot l'estaf i tot el que és el club, i això és el que tenim que afrontar, el primer partit de Lliga, i afrontar-ho amb la màxima il·lusió i amb la màxima compromís possible. Bueno, és un ambient que, com he dit abans, estàvem esperant tota la pretemporada que vingués aquesta setmana, aquest partit, per començar a competir, que és el que realment doncs, ens dona el dia a dia. I la veritat que bé, que els jugadors els veig molt preparats, molt compromesos i amb molta il·lusió. I això és el que em mou més a ser optimista i a seguir treballant, que és el que tenim que fer. Sí, ja ho sabem una mica, doncs, que tenim tota la informació bàsicament de l'any passat. No crec que canviï gaire cosa de com jugava l'any passat. És un equip molt difícil a batre al seu camp, que conformen un bloc compacte molt sòlid en defensivament, i després doncs, juguen un joc directe que també et fa estar molt alerta. I llavors el més important sobretot és estar molt concentrats, els duels, les pilotes, les segones jugades, tot aquest tipus d'accions, doncs, que hem de tenir una contundència molt gran, i sobretot la concentració, que és el punt que tindrem que estar molt alerta tot el rato. Sí, vull implantar doncs, que l'equip sigui capaç d'adaptar-se amb els diferents escenaris que ens trobarem. Vull un equip capaç d'adaptar-se a la nova Creu Alta contra equips que ens vinguin a jugar una mica més tancats, que tinguem més possessió de pilota, que siguem una mica més, anem a dir, verticals a l'hora d'atacar, i després que ens puguem adaptar perfectament en partits com el que tindrem a Torrent, de ser un bloc sòlid, defensivament ser forts i ser contundents a les àrees. I al final és una mica buscar aquest equilibri d'adaptació de diferents escenaris que ens podem trobar. Sí que és veritat que tant Sergio, que no va començar la pretemporada amb el grup normal, està ara començant a agafar la forma o a arribar al nivell que estan els altres, encara no està al 100% de com estan els altres jugadors, i veurem. Jo crec que encara, no sé si per 90, però espero que per una gran part del partit puguem comptar amb ell. I després per Arthur Bonaldo sí que és veritat que va començar molt bé i les últimes setmanes ha tingut una mica de baixón, problemes físics, i esperem també comptar amb ell, i veurem l'entrenament de demà a veure com evoluciona, però sí, està clar que no està al 100% tampoc, perquè ha tingut una mica de problemes físics, però veurem demà, esperem comptar amb tots dos. Amb la carta als Reis. No, tenim molt clar el que realment, com està l'equip. Sí que està clar que a la part ofensiva, ja us ho vaig comentar la setmana passada, doncs crec que ens tindríem que reforçar en alguna posició, i esperem doncs, fins l'últim moment a veure quines possibilitats de mercat hi ha. El que sí està clar, i això ho tenim clar tant en Lucas com jo, és que no volem portar jugadors per portar. El que vingui ha de ser perquè millora el nivell que tenim i perquè lògicament doncs, millori a l'equip. Però no hem de tornar-nos bojos de portar un jugador perquè sí. Hem d'estar 100% segurs de que del que portem millori. Totalment. És un context que segurament ens trobarem. Ja ho he comentat abans, doncs, és un equip que acostuma doncs, a jugar molt en llarg, a segones jugades, a duels, és un equip molt físic. Jugades a pilota parada doncs, també tindrà segurament un paper importantíssim en el partit. I és una de les coses que hem de seguir insistint, seguir treballant i seguir mentalitzant a la gent que quan anem tenim que anar de veritat. Bueno, és una valoració que lògicament ja t'ho marca la categoria, de la complicitat de que tindrà la categoria. Sí que tothom esperarà que el Sabadell sigui un equip que estigui a dalt, nosaltres els primers, però aquesta varietat d'escenaris, molts equips històrics, molts equips que porten ja anys a la categoria, doncs fa més difícil la dificultat de competir. I està clar doncs, que cada partit serà completament diferent d'un amb l'altre, i mentalment jo crec que hem de ser molt forts mentalment, que no ens pugui l'ansietat de voler guanyar des del minut 1, de voler aconseguir els nostres objectius des del mes de setembre. Hem d'anar pas a pas, hem de ser conscients de que això és un camí molt llarg i que serà cada partit una batalla que tenim que sortir o intentar sortir victoriosos,
però sabent, amb la humilitat que hem de tenir, de que ens costarà, però ho competirem fins al final. Bueno, m'ha sorprès i gratament, de veritat que els jugadors que hem tingut entrenant amb nosaltres totes aquestes setmanes han demostrat que poden sumar, que ens poden ajudar i lògicament ho tindrem en ment, segurament, segur, ho tindrem en ment perquè són jugadors joves, de veritat que hi ha jugadors que m'han agradat molt i crec que poden ajudar en moments puntuals a l'equip i que per què no en un futur doncs, comptar amb ells habitualment. Bueno, sí que és veritat que t'has d'adaptar també, el que parlàvem abans d'adaptació, als jugadors que tens en aquest moment i no ens tenim que enganyar que el fitxatge de Trapero doncs, era una peça important o segueix sent una peça important perquè ens comportava doncs, tenir molta experiència amb el joc aeri, molt múscul a darrere, que era el que buscàvem, i sí que potser doncs, tindrem que variar algun aspecte, ja sigui de jugador, de posició, però la idea és la mateixa, la idea no canvia. La idea serà la mateixa amb els jugadors que tinguem, d'intentar anar a l'atac, d'intentar ser agressius, ser verticals, anar per la victòria. Això no canviarà. Sí que és veritat que a vegades depèn del contrari, depèn dels jugadors que tinguis, doncs tindràs que intentar adaptar-te el millor possible. Mira, soc molt exigent amb mi mateix, el primer, i amb l'equip vull ser molt exigent. I si aquesta pregunta me la fas potser al maig, et seguiré dient que encara ens queda molt. I és una de les coses... és que no podem baixar i l'exigència sempre serà més. I encara que un partit o tinguem una ratxa bona de resultats, ens tenim que exigir cada setmana i cada dia. O sigui, és l'única manera que veig jo perquè l'equip creixi, perquè el jugador creixi personalment, per jo créixer personalment. I el tema exigència, ja et dic, m'ho preguntaràs, si m'ho preguntes al Nadal, et diré que encara el veig baix i perquè vull més, vull més, vull més. I aquest és una mica el que vull fer entendre al jugador. Mira, el tema de l'afició, la veritat que és una delícia jugar sobretot a casa. Encara els partits que hem jugat a Badalona i al Prat ja veus gent com es desplaça, l'il·lusió que té un altre cop de veure que el seu equip de la ciutat torni al lloc on es mereix. I l'únic que li diria és que estiguem junts, que ens animin, perquè nosaltres una de les premisses que tenim és no decepcionar a tota la gent que ens animi i ens vingui a veure. I aquesta és una de les coses màximes que tenim com a equip, com a objectiu aquest any, és no decepcionar la gent. Amb compromís, no puc assegurar victòries, perquè no puc assegurar victòries ni que guanyem ni com guanyem, però sí que puc assegurar que el compromís hi serà, el treball hi serà, i que els jugadors que surtin, ja siguin 15, 14, 13, 12, els que siguin, que ho donaran tot per defendre els colors del Sabadell.